Passa mig minuts d'un quart d'una, anem a repassar altres temes amb el Toni Muñoz i la Llucia Ramis. Comencem parlant d'aquest comitè d'experts que ha anunciat fa poc La Vanguardia i que també avancem avui aquí a Planta Baixa, un comitè d'experts que revisarà si s'han vulnerat o no els drets durant el confinament. Sí, perquè al llarg d'aquest confinament, d'aquesta pandèmia, hem vist com es restringien els nostres drets habituals, no? No podies sortir de casa, no podies anar lliurement pel carrer, no podies manifestar-te. I ara un grup, un comitè d'experts, doncs, el que analitzarà és si hi havia una altra manera de fer les coses sense envair o vulnerar els nostres drets, perquè al final nosaltres hem estat assumint d'una forma molt clara i molt fàcil, doncs, que per raons sanitàries, doncs, no podíem moure'ns de casa, no podíem sortir de casa, no podíem actuar lliurement, com amb la nostra condició de ciutadans, drets que tenim amb la nostra condició de ciutadans. I ara, doncs, aquest grup d'experts analitzarà si es podia haver fet d'una altra manera i emetrà un informe i analitzarà, doncs, totes aquestes qüestions. És el debat clàssic entre la seguretat i la llibertat, no? Efectivament. Si el govern això s'ha passat o no s'ha passat restringint la llibertat per tenir seguretat. Exacte. Que és un, al final és un tema d'interpretació, també. Eh? És un tema molt profund, sí. Filosòfic, també jurídic. No? Però, per exemple, us poso uns quants exemples de quins són els drets que s'han vist afectats i a partir d'aquí, doncs, tota la nostra audiència pot considerar si creuen que s'han vulnerat o no. No? Sí. Per exemple, dret a l'atenció de certs col·lectius vulnerables, com per exemple la gent gran a les residències. La prohibició de les manifestacions. Recordem, doncs, sí, que el govern espanyol va prohibir les manifestacions de Vox, després va ser, doncs, el Tribunal Superior de Justícia de Catalunya que les va autoritzar finalment i es van fer amb cotxe. Ah, perquè la manifestació en si no estava prohibida, el que estava prohibit eren agrupar-nos sense distància. No? Però clar, què prioritza aquí, el dret a manifestar-se o el dret a tenir aquestes mesures de seguretat perquè no afecti l'altre? En fi, és complicat. Clar, un altre dret, per exemple, la limitació del nombre de persones que es poden reunir en un domicili particular. Això t'ho poden imposar, sí o no? En quines condicions se'ns pot confinar? No? Se'ns pot dir, tanca't a casa fins que jo t'ho digui. No? Bé, això també es pot posar en qüestió. Ja. Després, altres drets també que jo crec que són interessants. El primer, per exemple, la interposició de multes i sancions a través de la llei Mordassa, que això s'ha, doncs, comentat sí, abastament. Ja veurem a veure en què queden aquestes multes que s'han posat. Clar, i en aquest sentit no hi ha un règim sancionador específic, per tant, els avisos o multes que s'han posat, si no són per desobediència, poc recorregut haurien de tenir. És, bé, és que sempre diuen que és per desobediència, no? Sense especificar quina desobediència. Sí, per desobediència a l'autoritat. L'autoritat et diu, torni cap a casa, vostè no pot estar aquí. Vostè diu, sí, torno cap a casa. En principi, clar, no haurien de poder posar multa. Altra cosa és que... Que les hagin posat, en base a això. Clar. No? I després, dues qüestions també polèmiques. Per exemple, la monitorització dels moviments de la població a través d'aplicacions mòbils. Veurem, doncs, si realment aquestes aplicacions per controlar els contagis, doncs, envaeixen o no els nostres drets i si estan en aquesta frontera entre allò que és legal o no. I després, doncs, també, per exemple, la prohibició, doncs, de que els nens sortissin de casa. Veurem, doncs, si es van veure afectats o vulnerats els drets dels infants. Tot això, ja diem, és un discurs, és un plantejament bastant profund, doncs, que elaboraran aquests experts. I d'això en faran un informe. En faran un informe que lliuraran tant el president de la Generalitat, Quim Torra, com també el president del Parlament, Roger Torrent, i, en fi, no serà vinculant, però sí que servirà, doncs, per tenir-ho molt en compte si d'aquí un temps, doncs, tornem a tenir una altra pandèmia o tenim una altra crisi, una altra emergència, o el que sigui. Saludem a la Mercè Barceló, que és catedràtica de Dret Constitucional de la Universitat Autònoma de Barcelona, també és membre d'aquest comitè d'experts. Senyora Barceló, què tal? Bon dia. Bon dia. S'han vulnerat així d'entrada drets durant aquest estat d'alarma? En principi tot sembla apuntar que sí, oi? Hem acceptat molt ràpidament, pel fet de que la nostra salut estava en joc, una sèrie de limitacions a la nostra llibertat de viure en un determinat lloc, la nostra llibertat de sortir al carrer, el nostre dret de protesta, una sèrie de drets que hem acceptat perquè, clar, estava en joc la nostra seguretat personal, la nostra salut. I ho estava amb una sèrie de condicions també força estranyes, perquè els que ens estaven prohibint això realment estaven apoyats, donaven suport a una sèrie de científics, però que aquests científics també s'han trobat en una situació molt nova. Per tant, moltes d'aquestes vulneracions venien d'unes prohibicions que tampoc sabem quina és la seva base científica. Vèiem com, per exemple, a Alemanya la gent podia sortir a fer esport, o a França, i aquí ens tenien tancats. Per què ens tenien tancats aquí? Que és que en saben més els alemanys, tenen més coneixements científics o en tenen menys? Els drets són els mateixos dels alemanys que els nostres. Aleshores, com són aquestes, per què s'han produït aquestes diferències? Això ens preocupa molt, sobretot de cara a propers
si n'hi ha a propers episodis en un futur. Clar. De reflexionar i de posar determinades bases a quan aquest equilibri necessari entre llibertat i seguretat que ha d'existir. Altra cosa és que en aquests futurs nous escenaris o noves pandèmies els hi facin cas a l'informe, no? Que això seria el següent pas, però és anar molt enllà, no? Sí, això ja seria una altra cosa. El que passa és que aleshores ja tindríem més instruments jurídics per realment, quan hi hagi vulneracions de dret, plantejar-nos la presència davant dels tribunals per defensar-los. Com s'ha fet amb el dret de manifestació? Per exemple, que és el que més, de forma més barroera s'havia mutilat, perquè fins i tot es pressuposava, la Generalitat així ho va pressuposar, que s'havia suspès amb l'estat d'alarma. I res més lluny, l'estat d'alarma no suspèn cap dret, cap ni un. Simplement els drets, com que vivim en una situació de pandèmia, entren altres escenaris en joc. I aquí, per exemple, mai ens havíem plantejat que anar a una manifestació ens pogués atemptar el nostre dret a la salut. Ara sí. I, per tant, aquestes manifestacions s'han de poder organitzar de manera que quedi el nostre dret preservat. De la mateixa manera que pel carrer ens fan anar amb mascareta i ens fan mantenir una sèrie de distàncies, de la mateixa manera ens podem manifestar. No és contradictòria una cosa amb l'altra. És que ha sigut tan bèstia el cop, no? Que segurament aquesta reflexió que hauríem d'haver fet d'entrada, ningú l'ha fet, tampoc des del personal acadèmic, és a dir, és una apel·lació directa també a vostès, però a molts altres col·lectius. És a dir, no hi ha hagut temps a fer aquesta reflexió, que és imprescindible quan es posen o es qüestionen els drets humans, els drets bàsics, no? Sí, sí, per això ara es fa. Per això ara es fa. I per això a mi em sembla tan interessant aquesta iniciativa de que reuneixin una sèrie de persones especialistes en aquestes qüestions i que puguem, si més no, reflexionar i posar les bases de cara a un futur. Uh-huh. Toni. No, jo volia preguntar-li què li sembla les multes que s'han interposat en base a la llei Mordassa i també una altra de les qüestions polèmiques que han sorgit arran d'aquesta pandèmia, que és el passaport immunitari. Quina opinió li mereix aquests dos plantejaments? Les multes, primera, que estan posades sobre una llei que el mateix partit que hi ha al govern va dir que derogaria. I em porten posades, jo no havia vist mai que una llei donés tant de sí, posant multes, més d'un milió de multes. A més, no es van posar una sèrie de criteris que limitessin la possibilitat d'imposar aquestes multes, perquè aquí l'únic intèrpret ha estat la policia a l'hora de posar multes. I sembla que no hagi partit del dret fonamental de les persones, sinó dels seus límits. Hi han hagut multes, segons s'ha pogut llegir la premsa, desproporcionadíssimes per anar a comprar cerveses. A veure, per què per anar a comprar una cervesa em posen una multa i no per anar a comprar uns dònuts? En fi, que sí, sí, no, realment que l'arbitrarietat ha estat servida, oi? I se li ha posat també la responsabilitat al cos de policia, com molt bé deies. Tinc el cas d'una amiga que m'explicava això, que s'havia trobat un control i el mateix mosso li havia dit jo tampoc entenc aquesta mesura, però vaja, haig de fer el control de saber si vostè va comprar cervesa o dònuts, no? És això que ara deies, sí, clar, sí. Ha sigut surrealista també per aquests agents sancionadors que han hagut de posar les multes, no? Efectivament. I després, s'haurà de veure tot això, després ho veurem, com l'altre que em deia el senyor Muñoz, que el tema del carnet aquest, oi? Del carnet per poder circular. Clar, tot això, el nostre examen és el que haurà de fer. Si passa la vara de medir, que aquí hi ha una vara de medir, que és el principi de proporcionalitat. És a dir, si la mesura és necessària, si la mesura és adequada, i si la mesura genera més benefici a l'interès general que perjudicis a la persona, a l'individu perjudicat. Han de passar aquesta vara de medir. I aquí un tema que és preocupant, que se'ns perd una gent, que és fins a quin punt els coneixements científics ens permeten aplicar, a l'avenç de saber què és aquesta Covid, ens permeten aplicar aquests instruments jurídics. Això dificultarà molt, perquè no sabem si les mesures realment estan sent adequades o són necessàries. A lo millor no són necessàries, però no ho són per l'avenç que en aquest moment té els coneixements sobre aquesta malaltia. O llavors això dificultarà molt també en el moment d'aplicar els instruments jurídics doncs a l'abast per controlar si aquestes mesures han estat proporcionades o no. Molt interessant. Mercè Barceló, catedràtica de Dret Constitucional de la Universitat Autònoma
de Barcelona, membre d'aquest comitè d'experts que avui s'ha presentat o que hem conegut. Gràcies per acompanyar-nos aquest matí a Planta Baixa. Que vagi bé. Gràcies, igualment.